58, 59, 60, 61, 60... Ja m'he tornat a perdre. És que... A veure, va, 1, 2, 3, 4... Joan, què fas així? Mira, s'ha de comptar ovelles perquè n'he vist tantes, tan menudetes. Quantes en tens així? Pues no sé, moltíssimes, perquè estem desbordats. El mobilet, en l'Eixa i en el gosset. Buena, Joel. Hola, Joan. Temps de molta faena per ací. És època de parts i època de molta faena. Temps de molta faena i tu, des del primer moment, com saps que una ovella està embarassada? El símptoma més fàcil que se veu és el braguer, són les mamelles. Quan es comença a augmentar el braguer és el primer símptoma i després ara ja és molt evident també les panxes. I a aquesta explotació, ecografies feu vosaltres? Així no en fem, sí que hi ha per així per la zona que han començat a fer-ne. L'ecografia te permet saber-ho molt antes si està embarassada o no. El que dic jo ho pots detectar un mes antes de parir, com a molt. Tampoc sabeu o podeu saber a simple vista de quan està embarassada, de quantes de 2, 3... Quan és l'habitual? Lo habitual són 1 o 2, lo habitual. Sí que hi ha vegades que es nota per les panxes si es porta molt gran, dius és evident que ne portarà o 2 o 1 molt gran. I després sí que hi ha parts més múltiples, 3, sí que n'hi sol haver alguna tots els anys, algun cas de 4 i 5, però això ja és molt esporàdic. Veig que alguna està començant ja a sentar-se, això és senyal de que està a puntet. Anem, perquè faena ja sí, eh? Vinga, va. Mira, Joan, ahir en tenim una que acaba de parir fa unes hores. Això d'unes horetes a Sí, ara? fa menys d'una hora. Veus, mira, Joan, que té el cordó umbilical banyat que acaba de parir. I això sí, la faena és d'elles, però així com és la vostra faena? Sí, normalment això s'ho apanyen elles i que hi ha algunes vegades que el part se compliqui i tens que ajudar. Què feu així tan parats en la feina que tenim així? Així hi ha feina per tots, així que si vols agarra, ajuda-mos i el portem al corral. Mira, m'ha deixat ja la resina escuda, però sí tenim les ovelles, cada mare les seues cries, habitualment de 2 en 2, no? Tenim així. Sí, així normalment solen tenir les que tenen part múltiple i entonces les deixem així unes hores per anar bé un dia i així s'acostumbren a que en tenen 2, l'olor que tenen, perquè si no se mesclarien molt i pobres cordes al final. M'has dit que aquestes tenen un dia, no, soles? Sí. I ja estan més espavilades, ja mamen, ja... Aprèn ràpid l'ovella. Sí, és molt espavilar. Si es ficaren palla, s'agarrarien fins a menjar palla i tot. I poquet a poquet esteu fent ramat perquè de 2 en 2, de 5 en 5, però cada vegada són més ovelles, no?, a aquesta zona. Després d'estar un dia allí soles, després les passem en 4 o 5 o 6, depèn de lo gran que és el corral, i poquet a poquet anem llevant les baies fins que completem el corral, que normalment una trentena. I també suposo que estan marcades perquè una ovella que és besona d'una altra tindrà més probabilitats, quan sigui adulta, de tindre besons. Claro, després per deixar-nos la reposició, és a dir, les ovelles que després seran mares, sí que solem mirar en que siguen bessons. Els marquem els 2 perquè sabes que són germans i així podem controlar-los i també fiquem normalment els últims números de la mare i entonces sabem de quina ovella són. Bueno, i ara què m'aneu a ensenyar, sí? Pues ara anem a veure l'encontre dels corders que hem separat en les seues mares. I aquesta operació és una vegada en la vida, passa tots els dies, este retrobament entre mares i filles, com es produeix, com es fa? Això passa tots els dies, a partir de que tenen una edat, els separem durant el dia unes hores per a que les ovelles vagin a menjar al monte i ells se queden menjant pienso al corral. Pues bueno, va, anem, que ja deuen tindre ganes, elles també. No costa massa, que cada ovella se retrobara en el seu fill, Sí. segur rapidet, això. Sí, enseguida se troben. I això me comentaves, que és una cosa que aunque ara sigui l'època de més faena, correix tot l'any. Sí, tot l'any ne tenim, més o menys, ara és quan més quantitat n'hi ha, perquè és l'època natural, de cara a la primavera és l'època més fàcil, però durant tot l'any ne tenim.